Som aquí per commemorar el que vam fer fa un any. Som aquí per recordar-nos que aquell dia va ser el primer d'un camí ple d'obstacles. Tossudament, units i alçats. Seguia l'admiració de veure famílies senceres passant tot el cap de setmana a un col·legi electoral, compartint pors, sacs de dormir, cafès. Avui fa un any d'aquell 1 d'octubre que 2.286.217 persones van votar per decidir el nostre futur. I jo, un any després, em sento encara orgullosa d'haver deixat el meu primer vot en aquella urna. Ara fa un any vam votar en referèndum la independència de Catalunya, que és la millor manera que té qualsevol poble sobirà per decidir com vol que sigui el seu futur polític. La primera vegada que vaig votar va ser ara fa un any i em va semblar interessant poder llegir a l'inauguració de la plaça 1 d'octubre. Em vaig quedar a dormir a l'Institut del Garrotxa, a un centre electoral, i recordo molta emoció en aquells dies. Tots ells, els del sí, els del no, els del vot en blanc o nul, són les que otorguen tota legitimitat al referèndum davant la negació de l'unionisme per acceptar que Catalunya té tot el dret d'autodeterminar-se. Bé, és un acte avui molt important per tothom. Tinguem present que avui, fa un any, va començar una nova etapa per Catalunya. Una nova etapa que ha d'anar avançant fins al punt, si s'assoleix el que desitja una part molt important del país, Més de 2 milions de persones. Ja l'1 d'octubre vam llevar-nos ben allà, urnes vistes, quantes!